Molt bé, doncs, molt bona tarda. Moltes gràcies per estar en aquesta sessió. És una sessió que ens feia molta il·lusió de fer-la, perquè no l'havíem fet mai. I pensant la Junta de la Societat, diem, bueno, aquestes sessions les hem de fer sempre, perquè que donis premi, no? Que la societat doni premis, el Premi Lluís Casassas i Simó, i que mai haguem fet presentar doncs, els treballs, trobàvem que bueno, no tenia ni cap ni peus. No? Per tant, estem molt contents de que l'Andrea i l'Ernest avui ens presentin el seu treball. Penseu que és la 27a convocatòria, per tant, portem molts anys, la societat porta molts anys atorgant aquests premis i bueno, doncs això, felicitar-vos primer de tot a l'Andrea i a l'Ernest. L'Andrea és la persona que va guanyar el primer premi i l'Ernest l'accèssit. Es van presentar 9 treballs, no sé si ho sabíeu, he demanat aquí les dades, 9 treballs, 6 nois i 3 noies van presentar el seu treball, que eren treballs finals de grau o treballs finals de màster. En el vostre cas, els dos presentàveu un treball final de grau. Hem dit que primer començaria l'Andrea fent la presentació. Els he demanat que sigui això una presentació entre 20 i 25 minuts. Hem dit també doncs, que després de l'Andrea hi haurà un moment doncs, per les preguntes i després doncs, l'Ernest també, després més preguntes per ell o si voleu pels dos, per si teniu allò preguntes per fer els dos. Deixeu-me que us llegeixi molt breument què van dir del treball de l'Andrea. Bé, perdoneu que no us he presentat. L'Andrea va estudiar el grau de Geografia a la Universitat de Barcelona. Li he demanat que em fes una breu presentació seva per presentar-vos a vosaltres i em diu que doncs, està molt interessada en tot el tema de l'estudi de l'espai, especialment en com ens hi relacionem i com el representem, que és membre informalment, però és igual, membre d'Espais Crítics, d'aquest grup doncs, que lidera la Núria Benach, i està molt interessada en tot el tema de la contracartografia, no? Seria, que ho dic bé. I l'any que ve, apunteu-vos a aquest màster perquè l'he trobat superinteressant. S'apuntarà amb un màster i ara l'ha acceptat, un màster a la Pompeu Fabra, que es diu en Estudis Internacionals sobre Mitjans, Poder i Diversitat. O sigui que quan presentis el teu TFM, Andrea, a veure si també et podem convidar perquè ens expliquis una mica de què ha anat. I breument, què va dir les persones que van estar valorant els treballs, aquests treballs de la 27a convocatòria? Van ser el Jaume Font, l'Antònia Casellas i la Dolores Sánchez que van llegir-se aquests 9 treballs i del treball de l'Andrea deien doncs, que per molts motius li havien donat aquest primer premi, per l'originalitat, deien, i per l'oportunitat d'un treball com aquest, que aborda un camp d'estudi propi de la geografia i de gran actualitat com és el de les fronteres i els moviments de població. Per la solidesa del plantejament de la recerca quan a bases teòriques, formulació d'objectius i posada en pràctica d'un desenvolupament metodològic innovador. Per la claretat, concisió i precisió del llenguatge emprat, la bona articulació del marc teòric amb el desenvolupament concret de la recerca i la capacitat d'arribar a uns resultats i saber explicar-los. I, finalment, per la bona qualitat formal del treball, sobretot del material gràfic i cartogràfic aportat, la qualitat de la redacció i la capacitat d'argumentació. I et deixem ara, Andrea, doncs, que ens expliquis el teu treball, que vas titular Les fronteres externes de la Unió Europea, 2. Una anàlisi visual de la crisi dels refugiats del 2015. Així que quan tu vulguis. Val, comencem aquest vídeo i després ja començo a explicar el treball. És molt curt. Grècia, Macedònia, Sèrbia, fins a arribar al territori governat. Són l'últim grup de refugiats que han pogut entrar a Hongria. A uns centenars de metres, la policia els atura. En les últimes hores, al sud de Macedònia, els refugiats que acaben d'arribar... Falta d'aliments i d'unes instal·lacions dignes on poder cuinar, dutxar-se o dormir. It's a total chaos on the island. Amb un 750% més d'arribades que l'any passat... Sí, els centenars de sirians que s'amunteguen davant de l'oficina de l'administració provincial per obtenir el permís de refugiat. Però els autobusos no han anat cap a Eslovènia, Àustria i Alemanya. Aquest arbre és el punt que marca la frontera entre Macedònia i Sèrbia. No donen a l'abast al Mediterrani. Uns han mort en l'intent. Bales de goma i gasos lacrimògens per dispersar centenars de refugiats. Segueix un objectiu, arribar al centre d'Europa. És un treball sobre la visualitat i com a tal vaig haver de treballar amb imatges, en aquest cas vídeos. I, bueno, perquè us feu una idea, he fet aquest recull supercurt d'alguns dels vídeos dels que vaig estar treballant.
Llavors, què pensem quan pensem en frontera? Així, a grans trets, molts dirien que pensen en línies, no? Línies amunt i avall, línies, no sé, per tot arreu, línies, no? En plan, línies que potser no reconeixem o que potser sí. Llavors, la frontera és un espai que té una funcionalitat concreta. Començaré ara fent una mica de context de terminologia de frontera, de política migratòria de la Unió Europea, de visualitat, i llavors ja explicaré una mica molt breument la metodologia que vaig fer servir i els resultats que vaig obtenir, no? Llavors, això, la frontera és un espai que té una funcionalitat concreta i que el geògraf suís Claude Rothstein divideix en cinc tipus, no? Funció legal, fiscal, de control, militar i ideològica, que us explicaria, però és que en 20 minuts no em dona temps. Llavors, en l'actualitat, la prioritat de les fronteres és assegurar espais per la competència al mercat mundial. Llavors, els murs no només són compatibles amb la globalització econòmica, sinó que són instruments que l'afavoreixen. O sigui, l'ajuden a expandir-se i a assentar-se, perquè o sigui, els murs no repelen els estrangers en general, sinó tan sols els que no els convé, no? Llavors, aquest poder de decisió de qui pot entrar i qui no l'exerceixen els estats de la històrica Occident, i en aquest cas, bueno, l'entitat supraestatal com la Unió Europea. Llavors, a Europa, la immigració ha patit un procés de securitització. Aquest concepte sorgeix dins l'escola de pensament de Copenhagen durant els anys 80 i entenc que la seguretat és un factor social i subjectiu i que qualsevol afer pot ser securitzat a través del discurs. Llavors, una vegada un fenomen o una qüestió és securitizada, comença a ser vista com una amenaça rellevant. Per això mateix es situarà sobre altres assumptes de rellevància política i al mateix temps es disposarà al marge del debat democràtic, al·ludint d'aquesta manera la participació pública sobre l'afer i neutralitzant qualsevol intent de contestació o debat, no? Queda allà posat i queda com un fet més, no? I mentre que es construeix aquesta realitat social, també es normalitza, llavors fent que el tractament de les fronteres externes de la Unió Europea sembli un procés racional i completament conseqüent amb la seva realitat. Llavors, entre els anys 2015 i 2016 s'estima que van arribar a Europa 1,5 milió de persones, mentre unes 7.500 van morir. Aquest fenomen va conèixer-se com a crisi de refugiats i va provocar doncs, el desbordament llavors dels sistemes de control fronterers exteriors de la Unió Europea, donant lloc a bueno, l'exercici d'una violència sistemàtica i a l'anul·lació pràctica dels drets humans per aquestes persones. També va ser el moment de trencament de l'espai Schengen. Que bueno, no sé si ho sabeu, però l'espai Schengen és aquell que bueno, alguns països de la Unió Europea tenen acordat, i no de la Unió Europea també, en què pots travessar una frontera a l'altra sense control, bàsicament, o sigui, amb el teu DNI, no? Doncs, bueno, aquí, vale, aquest mapa, que el van fer bueno, el Philip Recasevich i Philip Revier, que són geògrafs i cartògrafs, mostra la construcció de murs des de la Segona Guerra Mundial. I, bueno, com podeu veure, Europa en va plena. De fet, no es pot veure gaire, però hi ha com unes barretes, que això vol dir com el nombre de murs que s'han construït. Llavors, aquesta crisi, la crisi de refugiats, va ser multicausal, no? O sigui, com va ser motivada per les conseqüències de les primaveres àrabs d'alguns països, per la guerra de Líbia, la d'Afganistan i especialment la de Síria. Llavors, aquesta última, llavors, va ser considerada com la causant d'un dels majors èxodes des de la fi de la Segona Guerra Mundial. Perquè, bueno, al maig del 2016, per exemple, quan ja portàvem com un any i mig, la guerra civil a Síria ja havia forçat un total de com 5 milions de persones, pràcticament. Llavors, en anomenar crisi aquest fenomen, se li atorga com aquest caràcter d'urgència, no? Mentre que al mateix temps se'l tracta com un problema de seguretat i no pas de gestió. Llavors, per aquest motiu, o sigui, aquesta crisi va ser eminentment una crisi mediàtica, perquè va tenir molt de ressò tant en els mitjans de comunicació com en l'opinió pública. Llavors, no es pretén menystenir aquí les vivències que van haver de patir totes aquestes persones, sinó que es vol remarcar que aquest fenomen migratori en concret s'anomena crisi perquè succeeix a Europa. En aquest mapa, també fet per Recasevich i Revier, podem veure com la major part de les morts d'immigrants no es produeixen precisament on els mitjans de comunicació posaven el focus llavors, no? En la ruta aquests dels refugiats sirians fins a Europa, sinó que es produeixen al Mediterrani, on la gran majoria són morts de nacionalitats africanes. Vale, esteu veient això? Sí. Bueno, ho expressava amb rotunditat Stuart Hall, que és aquest senyor d'aquí, que els fets per si sols no poden servir per justificar què és veritat i què és mentida, ja que el llenguatge interfereix en aquest procés de decisió. Llavors, és aquí on rau el poder del discurs, perquè és el poder, abans que els fets, el que dictamina què és veritat i què és mentida. I, per tant, no es pot posseir aquest poder, sinó que sempre s'exerceix, una noció pròpia de Foucault, també.
Llavors, a les societats occidentals, la cultura visual va molt lligada a la manera en la que concebem el món i en la manera en la que articulem tant el pensament com el llenguatge. Segons el sociòleg John Podillard, no sé pronunciar el seu nom, em sap greu, la postmodernitat segueix sent visualment cèntrica, perquè la tendència imperant és a interactuar cada vegada més a través d'experiències visuals. Llavors, la filòsofa Gillian Rose explica com interpretem nosaltres aquestes experiències visuals i bàsicament diu que tendim a creure que les imatges poden explicar les coses per elles mateixes i que les imatges són les experiències socials. També diu que la cultura visual és el món d'aquestes imatges que expressen alhora que formen la nostra manera de pensar i de viure. Llavors, en aquest context, els mitjans de comunicació realitzen la funció de difusors, de normalitzadors i de legitimadors del discurs, alhora que també són els creadors d'un relat, no? Llavors, si tenim en compte que tot el que sap la major part de la gent sobre immigrants i minories i sobre països no europeus ho sap a través dels mitjans de comunicació, com diu Van Dijk, el mateix succeeix amb les seves opinions i actituds, que alhora són la base de les pràctiques socials de discriminació i exclusió. O sigui, així de fort és l'impacte de les imatges. Llavors, aquest treball es basa eminentment en una metodologia visual crítica que s'anomena anàlisi de contingut. És un procediment que consisteix en codificar certs elements que es consideren importants per a la investigació i després analitzar-ne la freqüència i interpolar aquestes categories entre si per descobrir possibles patrons. Llavors, les imatges analitzades han estat els clips de vídeo penjats a TV3 a la carta, que formaven part tant del Telenotícies com del 324, i que anaven del juliol al desembre del 2015, just quan el fenomen migratori comença a mediatitzar-se bastament. Llavors, per altra banda, aquest treball es fonamenta també en la Grounded Theory, que és una metodologia sistemàtica que no segueix l'esquema d'un model hipotètic deductiu. O sigui, jo no he agafat una hipòtesi i llavors hem vist si era veritat o no. O sigui, per tant, no cal que comenci amb aquesta hipòtesi i no es pretén efectuar una investigació lineal en el sentit que la informació que es va recollint pot alterar el plantejament inicial de la recerca, no? En plan, com un cicle. Tenim coses i vas com, general. Llavors, codificar, no? Perquè hem dit que l'anàlisi de contingut és codificar. Codificar és un procediment qualitatiu bastant complex. O sigui, per garantir un bon resultat, és importantíssim que cada aspecte estudiat del tema d'anàlisi quedi cobert per alguna etiqueta o categoria, que les categories no solapin entre elles i que siguin coherents entre elles i amb l'àmbit d'estudi. Llavors, aquesta és la categorització que jo vaig fer per fer l'estudi i vaig separar categories d'imatge i de so. Llavors, cada columna és un grup d'etiquetes i llavors a sota són les etiquetes. No? Per exemple, el grup espai, doncs hi havia espais oberts, o interior, o tanca, o reixat. Llavors, aquí no està perquè no m'hi cabia, però en el treball surt la definició de cada etiqueta. No? En plan, posaré aquesta etiqueta quan passi això o quan surti això. Llavors, un cop feta la categorització, amb el programa d'anàlisi de dades Atlas-T, vaig anar posant etiquetes a tots els vídeos prèviament seleccionats, no? I frame per frame. De manera que quedava alguna cosa com el que esteu veient aquí, no? O sigui, jo agafava frame per frame i veia, en aquest tros de vídeo què ha sortit? Han sortit infants, ha sortit un tren, ha sortit policia, i llavors anava posant totes les etiquetes que sortien. Una vegada interpolades les categories, vaig obtenir l'arrelament, que és bàsicament la freqüència amb la que s'han fet servir aquestes categories, aquests codis, no? Però també, i aquí ve la part com interessant del treball, el programa em va permetre realitzar taules de concurrència. No? Això és un exemple d'una taula de concurrència entre el grup d'etiquetes col·lectiu amb les del grup de violència. Llavors, una taula de concurrència, o sigui, una concurrència és quan dos codis o etiquetes coexisteixen en una cita, que una cita és el que tu, no? En plan, selecciones el frame. No? En plan, en aquest frame han coincidit infants i policia. No? Llavors, tu poses junt. Llavors vaig fer una taula d'aquestes per cada dos grups, no? Relacionant grups d'etiquetes i d'aquí vaig extreure els resultats que us explicaré. Tenint en compte que l'objectiu principal del treball era entendre quina era la representació o representacions que es feia de l'espai de frontera a la televisió, la primera conclusió, que va ser per mi va ser molt forta, és que l'espai no és una variable important, no? O sigui, almenys no es mostra com a important.
Clar, jo anava com, buah, soc geògrafa, anem a estudiar l'espai, l'espai és superimportant, que fort, però les notícies no ho mostren com a important aquest espai, no? Perquè el que mostren com a important, el protagonisme el té el col·lectiu, òbviament, no l'espai. Llavors, l'espai es representa només com un context on succeeixen una sèrie de conflictes. Llavors, l'espai és passiu, no? És com indiferent. I moltes vegades el mateix pla d'imatge ja impossibilita el reconeixement de l'espai, no? Perquè la càmera se centra en el col·lectiu. Els primers plans o els plans mitjans han estat els més nombrosos, que són aquells que se centren en la persona, mentre que els grans plans generals, que se centren, no?, en el paisatge i l'espai, són escassos, perquè, o sigui, reitero, l'espai no era important, no? Com es pot veure en aquest esquema, que bueno, està molt petit, el col·lectiu és el centre de totes les relacions que s'estableixen entre les etiquetes més utilitzades. O sigui, tot això són les etiquetes més usades, vale? Les que tenen una freqüència més elevada. Llavors, de la perifèria radial d'aquesta xarxa la conformen altres categories d'espai, no? D'espai, desplaçament, violència, estan com més en fora. Llavors, tot va parant al col·lectiu. El col·lectiu és el protagonista. I llavors, precisament perquè l'espai no és una variable important en el tractament del relat, les formes de l'espai no són diferenciables. La distinció entre termes com ciutat o poble o perifèria o suburbanització, o sigui, ha deixat de tenir sentit. I aquest fenomen s'ha demostrat en les nombroses vegades que, durant l'anàlisi, no s'ha pogut establir una funció clara de l'espai representat. Una altra qüestió és la representació del col·lectiu, que canvia en funció de l'espai on es troba. O sigui, tot i que l'espai, no?, sigui un context, aquest context afecta a la manera com veiem el col·lectiu. Perquè l'espai, quan es condensa en una imatge, resulta encara més modelable del que és, no? Llavors, el col·lectiu es pot representar, doncs això, de diverses maneres. No és el mateix posar 100 persones en una placeta d'una illa grega superpetita, no?, o posar-les enmig d'un descampat quilomètric, perquè no ocuparan el mateix visualment. Llavors, es busca que la imatge pugui il·lustrar la narrativa ja construïda al voltant del fenomen migratori, és a dir, aquella que afavoreix una sensació d'aglomeració i de multitud, no? Tot i que no és la representació majoritària, aquesta de la multitud, sí que és molt present durant l'anàlisi. I precisament perquè els immigrants i els refugiats són els protagonistes, aquests es representen de manera majoritària, no? Llavors, els únics subjectes que comparteixen espai amb el col·lectiu, o sigui, totes les notícies representades era el col·lectiu. Els únics que una mica sortien eren els cossos policials, no? En plan, no sortien ciutadans. Els polítics gairebé... O sigui, els polítics no compartien espai amb el col·lectiu. Quan sortia una imatge d'un polític, sempre sortia, doncs, en un congrés o en alguna zona tancada. No sortia com a les rutes on estaven tots els immigrants. Llavors, clar, si teníem en compte que el cos policial s'associa al concepte de seguretat, trobem que tantes imatges on el cos policial vigila o violenta el col·lectiu doncs afavoreixen aquesta narrativa de crisi, no? de com un fenomen de seguretat en comptes d'un de gestió. I llavors, a partir d'aquí, trobem que la frontera disposa de diverses representacions, no? Un cop fet l'anàlisi, llavors, aquestes representacions són explicades a partir d'una sèrie de mapes qualitatius d'elaboració pròpia que s'han creat no tant pensant en el fenomen, sinó tenint en compte l'objectiu de representar el discurs del fenomen, no? Llavors, en la línia dels treballs, com el del cartògraf Rekasevich, que ja us he ensenyat abans alguns, la importància rau en el fet de representar una idea, no una sèrie de dades, com acostuma a fer la cartografia convencional. Llavors, les representacions resultants de la frontera, no?, de les fronteres externes de la Unió Europea, són tres. Començarem per la representació física de la frontera, que trenca amb la idea de linealitat. En molts espais fronterers, o sigui, en realitat no hi havia com cap element que indiqués que allò era una frontera. I no va ser fins mesos després que es van començar a construir murs i reixats, no? Que ja són més morfologies associades a la frontera, el que tenim al cap de que és una frontera. Llavors, aquest trencament amb la linealitat no és tan sols una qüestió merament formal, sinó que també és funcional. Llavors, l'anàlisi visual demostra que és una frontera tot aquell territori susceptible d'inhibir la categoria de ciutadà a algú. I aquesta negació de la categoria de ciutadà s'aplica just quan els immigrants o refugiats fugen del seu país, no? Llavors, tot el territori que han de travessar després esdevé frontera. Doncs això, perquè perden la categoria de ciutadania i perquè això els fa vulnerables davant de les forces de seguretat dels estats, no? Que poden fer amb ells el que vulguin. O sigui, els poden pagar, els poden, no sé, els poden deportar, els poden retenir en contra de la seva voluntat en camps. I
I també alhora els fa vulnerables a unes forces polítiques, que són les que marquen les lleis doncs, que els il·legalitzen. Llavors, aquest és un mapa molt senzill que permet mostrar la idea que les fronteres són extenses, no? Les fronteres esdevenen extensives. Llavors, en el mapa es pot observar la totalitat del territori europeu cobert de negre per representar aquesta extensió. També s'ha pintat de negre Turquia, degut als acords que la Unió Europea manté amb aquest país per aturar el flux dels immigrants i refugiats. I també s'ha pintat el mar Mediterrani perquè aquest es representa com una frontera naturalitzada, pel mateix fet que no es parla de les morts que n'hi ha o que si se'n parla es parla com si fossin accidentals. No? Llavors, el resultat és una massa compacta negra, un espai sense filtres pel col·lectiu, no? Un espai com intransigent i violent. És un lloc que costa reconèixer al principi perquè fusiona espais doncs, que no considerem part de la frontera externa de la Unió Europea, però que, en canvi, es mostren i funcionen com a tal. Per tant, amb aquest mapa es pretén recalcar la idea doncs, això, que tot el territori europeu i més és frontera, no? En plan, és des del moment que surten. La frontera no és una línia, és una extensió. Llavors, en segon lloc, parlarem de la representació social de la frontera. Que això, bueno, parla una mica per la distinció que es produeix entre immigrants i refugiats, no? Que és una distinció arbitrària i jeràrquica, però que té la capacitat d'incrementar la violència del dispositiu frontera sobre aquells considerats immigrants econòmics, no? Durant aquests 6 mesos de notícies, la paraula refugiat quintuplica la paraula immigrant, no? Llavors, amb aquest fet, doncs ja servirà el discurs, no? Que anomenarà crisi de refugiats al fenomen migratori 2015 i que, a més, obviarà la resta del col·lectiu, que és només definit com immigrants, no? Llavors, la frontera esdevé un filtre que imposa aquesta distinció sobre una base bueno, completament arbitrària i dissenyada des de la mateixa Unió Europea. Llavors, aquesta gestió del fenomen migratori serveix per filtrar i reduir les arribades del col·lectiu. I llavors, castigar només aquells no, que són els immigrants. Els refugiats els deixem passar, més o menys, però els immigrants segur que no. Llavors, aquest mapa vol mostrar aquesta distinció, no? I en verd estan representats els països, bueno, Síria, bàsicament, que són els països no, considerats emissors de refugiats, mentre que en vermell estan representats els països considerats emissors d'immigrants. I només estan representats aquests països perquè són els que s'anomenen durant les notícies. O sigui, tot això és analitzant les notícies, no és la realitat. No? En plan... Llavors, doncs això, d'aquesta manera es plasma la jerarquia que es transmet entre les categories de refugiat i immigrant. És una jerarquia que, de fet, té conseqüències directes sobre les persones. I, finalment, acabarem amb la representació simbòlica de la frontera, que aquesta representa a través de les narratives des de les quals es mostra la frontera. No? Llavors, quines són aquestes narratives? Doncs, bueno, són 3. La construcció de murs entre estats membres de l'espai Schengen, no? El que hem dit abans que trenca amb la concepció de frontera externa. Durant l'any 2015 i 2016 van construir-se fronteres entre Hongria i Sèrbia, Hongria i Croàcia, Croàcia i Eslovènia, Eslovènia i Àustria, Noruega i Rússia, Macedònia i Grècia, i Grècia i Turquia. Llavors, en el mapa s'han localitzat aquestes fronteres de nova construcció a través d'una forma lineal, perquè ara interessa saber-ne la localització. Llavors, els acords monetaris amb altres països, com és el cas de la Declaració Unió Europea-Turquia 2016, no? Amb altres països, tot amb l'objectiu d'externalitzar les fronteres europees. Llavors, en el mapa s'ha representat aquesta estratègia, que és principalment monetària, és a dir, jo pago la Unió Europea perquè no deixi passar els immigrants, s'ha representat en una àrea de línies grogues. I llavors, els centres d'internament temporal o camps de refugiats, que és com ha sigut l'estratègia estrella de la Unió Europea, perquè bàsicament ha legitimat a través del discurs de la securitització, no? O sigui, de manera que la Unió Europea pot retallar les llibertats fonamentals del col·lectiu i no tenir cap mena de conseqüències. Tots aquests punts, doncs, són aquests centres, que eren tant centres de refugiats com d'internament, com construïts, o sigui, els que van existir entre el 2015 i el 2016, no més enllà del 2016. Llavors, els esbossos que es fa de les fronteres externes de la Unió Europea en els mitjans de comunicació, en aquest cas concret les notícies de TV3, no sempre es poden situar sota una sola representació de les explicades, sinó que també és, no, en plan, a vegades van a cavall entre una i l'altra. És el cas de la frontera com a espai de negació. A diferència del que podria semblar, hi ha més col·lectiu aturat en espais oberts o en nuclis urbans que no pas davant de murs o reixats. No? Aquest és un altre aspecte que confirma la no linealitat de la frontera. És a dir, la frontera és tot el territori recorregut i pot esdevenir lineal
com, no sé, la construcció d'una tanca o la formació d'una línia de contenció de cossos policials, o fins i tot pot esdevenir puntual, és a dir, un camp de refugiats, no?, en un lloc en concret, en algun moment. Però no és la forma el que dota de significar la frontera, sinó la funció que aquesta realitza. I en aquest cas, la frontera funciona com a espai de negació. És a dir, un espai que no permet. O sigui, no permet passar, no permet viure, no permet tenir un futur. I bàsicament nega l'existència del col·lectiu sobre el territori europeu. Però no només això, sinó que les fronteres també són papers, no? És burocràcia. És la por, és la preocupació, és la violència, és la manca d'autonomia. I és perdre la categoria de ciutadà. Llavors, les fronteres treuen els drets, les fronteres anul·len. Són espais en extensió de negació. I aquesta és, per tant, com una altra lectura de la frontera que combina la representació física amb la simbòlica. En aquest sentit, també cal tenir en compte la contradicció existent entre les imatges i el discurs que s'explica. Mentre que els reporters fan servir expressions com pas fronterer, que dona a entendre una facilitat en el desplaçament, ens trobem amb nombroses imatges del col·lectiu aturat perquè precisament se'ls impedeix el pas, perquè la frontera no és un simple pas per al col·lectiu. No? Per nosaltres potser ho seria, però per aquest col·lectiu en concret no ho és. No és un pas. I finalment incidim en el fet que la frontera, en tant que es retransmet per la televisió com a escenari de desgràcies alienes, és un producte més a consumir. I per tant la frontera també fa la funció d'espectacle, no? El patiment aliè com a forma d'espectacle. Encara que les... O sigui, aquí, per exemple, aquesta imatge és un infant carregant un altre infant en una frontera que ja no me recordo on era. Era un descampat i tot just els acaben de disparar i tots corrien. I la del costat és just quan s'acaba de construir la tanca entre Hongria i Sèrbia, crec. I tot això que veieu aquí, que no es veu gaire, però són reporters. Tots són reporters com fent la foto, gravant, no?, l'última peça del mur. En plan, mira, l'estem construint, ja s'ha acabat de construir, ara ja no podran passar. Tot això són reporters. Llavors, tot i que les imatges semblin un calc de la realitat, hem de recordar que el format de notícies televisades explica els fets i els successos construint un discurs. I tot i que aquest discurs no sigui explícit, perquè les imatges que veiem formen... les imatges que veiem formen part del dispositiu generat per tal de legitimar aquest discurs i fer-lo real. Llavors, els mitjans juguen amb aquesta noció integrada dins l'imaginari col·lectiu sobre, no?, que pensem que les imatges no menteixen, quan en efecte... O sigui, aquestes són el principal mitjà de manipulació avui dia, dins el context de la cultura visual que impera, bueno, en aquest món postmodern, no? Llavors, la frontera, en tant que conté múltiples representacions, és un espai produït. Ara bé, aquest espai no s'explica, és que no s'explica, sinó que tan sols es mostra, no? Que no vol dir que sempre es reconegui, com en aquest cas, no?, que està assenyalant la frontera, en plan, és un descampat. No sempre es reconeix, però es mostra, no? I aquesta manca d'explicació afavoreix la concepció de la frontera com a indefugible, no? O sigui, no se la qüestiona en cap moment, se la comprèn com un espai que sempre ha estat i sempre hi serà. I la frontera, per tant, actua, no?, com un espai inevitable. Sempre hi és i no se la qüestionarà. Bueno, gràcies. Moltes gràcies, Andrea. Bueno, ha estat superinteressant i et anava a recomanar, fa dues setmanes o la setmana passada, no recordo, vam convidar la Societat Catalana de Geografia a un professor de la Universitat de Santiago de Compostela, que és el Juan Manuel Trillo. No sé si et sona. T'ho dic perquè anava sobre fronteres. Ell va parlar sobre, des del punt de vista del pensament geogràfic, no? Què vol dir les fronteres. Bueno, penso que potser està penjat el youtuber de l'IEC. T'ho dic perquè el pots consultar. Bueno, és superinteressant el teu treball. Dir-te tu i l'Ernest que us convidem a publicar, que envieu el vostre article i serà avaluat per treball de la Societat Catalana de Geografia, perquè valdrà molt la pena haver-vos escoltat però també llegir-vos. I bueno, deixo temps perquè hi ha algú segurament... al xat, no? L'Arnau Artigas, que diu molt ben parlat, Andrea, un tema ben interessant. Moltes gràcies. Si algú té alguna pregunta, algun comentari, com l'Arnau que ens ha fet, Arnau, també pots obrir el micro, si vols. T'has centrat en aquests anys de la crisi dels refugiats, el 2015-2016. Creus que...
tu analitzes tota la qüestió aquesta de la crisi, no? De com des d'aquí es ven com una crisi. Però, per exemple, estic pensant en la guerra de l'Ucraïna, no? De la població que fuig del seu país. Creus que s'està tractant de la mateixa manera o que els mitjans... No. Gens, perquè més per números, o sigui, ja hi ha molts més refugiats, en plan, no? Com refugiats ucraïnesos dels sirians que van venir aquí a Europa, no? I aquí ens vam posar les mans al cap i bueno, les notícies en general es centren en la guerra, no es centren tant en la gent que fuig de la guerra, no? Quan allà, o sigui, quan era a Síria, ningú, gairebé no hi havia imatges de guerra, era tot la gent que ve a Europa. És que mira quanta gent que està venint a Europa, mare meva. Era aquest, no? Més el discurs. Llavors, clar... Sí. No, i després també això que comentaves de l'espai, no? Que no es veu, no? Que no s'intueix què és. Estava pensant, no sé, quan els Estats Units, quan parlen, per exemple, de la població centroamericana o mexicana que entra als Estats Units, no sé si sí que es veu més el Rio Bravo o el desert. No sé si aquí deu canviar una mica. No ho sé. Jo tampoc ho sé. Estaria bé. Investigar-ho. Sí, perquè vull dir que el contrast és tan bèstia o físicament, no? No ho sé, pensava que potser... No, i després també pensava en aquest anàlisi metodològic que tu has fet, bueno, interessantíssim, i a més d'una paciència increïble, no? Analitzar cadascun de les escenes. Pensava, sobretot amb aquest vídeo que ens has posat a l'inici, jo sobretot veia homes. Sobretot, no? I veia poques dones. Aquí l'última sí, no? Però pensava que també hagués estat interessant veure també una mica la proporció d'imatges on es veuen homes que salten les tanques o que les dones sempre acompanyats de criatures o no, no ho sé, pregunto que potser... No ho vaig fer com a variable d'imatge, ho vaig fer com a variable de discurs. O sigui, jo mirava com quantes dones parlaven, no? En plan, quantes dones entrevistaven. I a quants homes. O sigui, va ser més amb el discurs que no pas amb la imatge, sí. D'acord. Llavors, doncs, per això necessitem llegir-te per saber-ne més coses d'això tan interessant que has fet. Alguna pregunta? Alguna pregunta? Potser la gent s'ho està pensant i no passa res. Podem continuar per l'Ernest i després, doncs, si hi ha més preguntes, aneu pensant. Mireu, l'Ernest us el presento. Ell és graduat en Sociologia per la Universitat de Barcelona i màster en Tècniques d'Investigació Social Aplicada per la UAB i en Anàlisi i Gestió del Canvi Ambiental per la UDG, per la Universitat de Girona. Ha treballat en diversos grups de recerca de l'Autònoma i de la Universitat de Girona, entre ells l'ECIA de l'Institut de Medi Ambient de Girona. I actualment treballa com a tècnic de gestió en transició urbana sostenible a l'Ajuntament de Girona. Interessantíssima la teva feina, també, i molta feina que tens. Mireu, sobre el seu treball, aquestes tres persones que us dic que van avaluar aquests nou treballs, deien, tot i que el treball s'emmarca dins d'un projecte general de recerca, la comissió valora l'interès d'aquesta recerca específica perquè aborda la possibilitat de cercar solucions locals que contribueixen a mitigar o bé atenuar un problema global com és el de l'escalfament global. L'autor demostra un bon coneixement del territori estudiat amb un enfocament basat en el treball de camp, reforçat amb entrevistes als agents locals concernits i aportant solucions per millorar les polítiques públiques aplicades a l'àmbit d'estudi. Així que el van valorar molt positivament, Ernest. I quan vulguis, hem dit que l'Ernest havia obtingut l'accèssit, quan tu vulguis. Perfecte, bé, doncs jo sóc l'Ernest López, no? I el treball que vaig realitzar es titula Solució envasada en natura per l'adaptació a l'increment de la temperatura i les onades de calor, no? I centrat en el cas d'estudi del Cap de Creus. Aviam, ara ens passa la pàgina. Passa la pàgina, sí, no? Perfecte. Sí. Aquesta és l'estructura que va seguir el treball i aquesta és l'estructura que intentaré seguir en aquesta presentació. Una mica la motivació i l'interès d'estudi d'aquesta temàtica, no? Comença a principis dels 70 amb el famós informe Meadows, no? en aquests límits del creixement, on es posen entredit aquesta concepció de societat capitalista de creixement infinit, no? Versus un món on els recursos són finits. No? Com aquest xoc pot arribar a portar conseqüències com és actualment el canvi climàtic, no? Que ja està constatat per diversos informes del panell intergovernamental de canvi climàtic, de que les activitats humanes estan afectant a nivell global el clima, no? I com aquest canvi climàtic també és
una preocupació cada vegada més gran en l'escala de prioritats de la ciutadania global, no? També molt important la variable de temperatura per explicar aquest escalfament global. El Mediterrani, com a zona de hotspot on, climàtic, on aquest efecte del canvi climàtic pot ser més acusat, no? I la idea del localisme, no? Aquesta idea de que és un canvi ambiental i canvi climàtic global amb uns efectes també molt localitzats, no? I, finalment, la idea d'inèrcia climàtica, que el que ens mostra és que encara que es redueixin les emissions de CO2, no, en les pròximes dècades, aquesta, l'estabilització de l'augment de la temperatura, no, no s'aconseguirà fins d'aquí uns quants segles, no? Per això és tan important aquesta mitigació del canvi climàtic, no, com l'adaptació a aquestes noves conseqüències. Per això jo em centro en aquesta adaptació, tant en zones, en sistemes naturals com en zones urbanes, no? I sobretot centrat en la solució basada en la natura, per la seva rellevància a nivell europeu, per la comunitat científica que ara ja està investigant molt, i en l'administració local pel tema de la incidència que té en el territori, no? I això es transforma que el 2018, segons la literatura, de més de 500 iniciatives de solució basada en la natura, més de la meitat d'aquestes iniciatives provenien directament de l'administració pública i concretament 200 de l'administració local. A més, el treball també s'emmarca dins d'un projecte de recerca de la UDG titulat el Risc Adapt, que intenta això, estudiar una mica les incidències del canvi climàtic a la Costa Brava, no? Per això la zona d'estudi seleccionada, que és la zona de Cap de Creus, formada per 12 municipis, aquesta àrea, aquesta unitat del paisatge, no? I en la que vaig hipotetitzar, segons una sèrie temporal del Servei Meteorològic de Catalunya, no? Com aquesta zona podia ser susceptible de tindre un augment de temperatura mitjana superior a altres zones de la Costa Brava. En aquestes imatges podeu veure vista aèria dels diferents municipis que constitueixen l'àrea d'estudi, tant de costa com d'interior. I el que jo m'he preguntat és això, quines solucions basades a la natura s'apliquen o es poden aplicar per part d'aquesta administració local, no? Sobretot en les zones urbanes, en aquesta unitat de paisatge, en un context de canvi climàtic i d'increment de temperatura. Per tal de contestar aquesta pregunta, em vaig plantejar un primer objectiu d'escriure i analitzar aquest augment de temperatura, no? I sobretot conèixer aquesta percepció que poden tindre responsables tècnics o polítics de l'administració local, no? Sobre aquest risc. També descriure tant mesures genèriques per combatre aquest augment de la temperatura com de solucions basades en la natura i analitzar-les i conèixer també les percepcions, motivacions i barreres per part d'aquestes administracions a l'hora d'aplicar i adaptar-se a través d'aquestes solucions basades en la natura. Com a objectiu secundari em vaig plantejar si la unitat de paisatge era vàlida com a unitat d'estudi. Aquí ho tractarem més de passada per no menjar-nos el temps. Molt breument, la situació de l'evolució de la temperatura. S'estima que hi ha a Catalunya aquesta, en l'actualitat, la temperatura mitjana anual ja està per sobre d'un o al mig de 1,7 graus, i a la zona d'estudi, concretament les dades són de l'Alt Empordà només, per l'efecte de que són molts municipis de costa, aquest augment de la temperatura és una mica menor, no? Sí que els canvis pronosticats amb un escenari d'emissió per 2050 afirmen que aquest augment de la temperatura podria arribar a ser de 2 graus. En temes d'indicadors extrems i onades de calor, veiem el mateix, un augment sobretot de nits tropicals, de nits tòrrides. Curiosament, ara recordant la presentació, just quan estava fent el treball de camp a Portbou, que va ser un dels municipis que vaig entrevistar, el mes de juny van tindre unes temperatures mínimes durant tot el dia de 29 graus, a veure si aquesta setmana aviam on queda això. I també un augment del fenomen de les onades de calor. En aquest mapa el que es pot veure és com els municipis d'interior, lògicament, tenen una afectació més gran d'aquest augment de la temperatura, però també es pot veure com els municipis d'interior, que encara que estiguin marcats en blanc, tenen certs punts en vermell de que al final també tindran una afectació en aquesta variable climàtica. Alguns dels riscos associats a aquest augment de la temperatura estan dividits en tres dimensions. Una dimensió econòmica,
que un dels riscos podria ser, per exemple, aquest canvi de patró en la demanda energètica, o riscos socials, com pot ser l'increment de la mortalitat associada a les onades de calor o aquest augment de la temperatura persistent, i riscos ambientals, com pot ser el major risc d'incendi, que a la zona d'estudi és un risc d'incendi força elevat, és molt preocupant, no? Es pot veure en el mapa de la dreta, com en els últims 30 i escaig anys gran part de la superfície ha estat afectada en un moment o altre per un incendi. Això molt afectat també per les cobertes del sòl que hi ha a la zona, que és bàsicament matollar i rocalles, no? Canviant de tema i anant ja més a la component sociodemogràfica, l'evolució aquesta demogràfica de la unitat de paisatge al Cap de Creus va passar el 2006, va tindre un creixement important per sobre dels 30.000 habitants i es va estabilitzar uns 35.000 habitants fins avui dia, que té uns 33.000 habitants. Uns habitants que tenen una composició de la població més envellida que la resta de Catalunya, on el 22% del total de la població té més de 65 anys, tinguent en compte que l'edat és un factor de risc per patir afectacions per l'increment de la temperatura, vaig creure que era una variable important. I, a més, tinguent en compte que les projeccions de població en el creixement demogràfic, siguin altes o baixes aquestes projeccions de població, la població que sigui dependent, no?, o que sigui més gran, anirà incrementant. Pel que fa a l'activitat econòmica, el 84% d'aquesta activitat és bàsicament turisme, construcció, serveis i restauració. Solucions basades en la natura, què són? Tant la Comissió Europea com la IUCN tenen una definició complementària entre ella, no?, i força extesa i acceptada a la comunitat científica. I bàsicament les solucions basades en la natura es podien entendre com aquelles solucions suportades per la natura que serveixen per mitigar o adaptar-se al canvi climàtic i que simultàniament proveeixen co-beneficis tant ambientals com socials com econòmics, no? I això és important per crear aquesta resiliència local i, a més, va molt en consonància amb els objectius de desenvolupament sostenible. Alguns exemples de solucions basades en la natura, el que jo he basat per fer el treball de camp, podem veure, per exemple, façanes verdes o parcs i boscos urbans en el que tenen un impacte força gran en l'augment de les temperatures, no?, en reduir aquest augment de les temperatures i també la relació amb diferents co-beneficis que es puguin donar. Més teoria. Les fases d'elaboració de polítiques d'adaptació climàtica. La literatura estableix tres fases principals, una de comprensió, un altre planejament i, finalment, la més complicada, diríem, la de gestió, no?, com gestionem tot això. En cada fase es dona una sèrie, en ocasions, de barreres i en ocasions d'oportunitats, no? Aquestes barreres oportunitats, els límits físics o ecològics normalment són barreres, no?, però també podem trobar tecnològics, financers, socials, culturals, cognitius o organitzatius institucionals. Més relacionats amb la solució basada en la natura, més recentment s'ha descobert que aquesta adaptació al canvi climàtic mitjançant aquestes solucions tenen una manca de coherència entre aquestes polítiques i els tipus de solucions, no? També una manca d'alineació entre els instruments de planificació i, el més important, al meu parer, és aquesta manca d'indicadors de com mesurar si aquesta mesura d'adaptació té els efectes esperats o no. La metodologia amb la que vaig centrar-me per contestar el primer objectiu, sobretot, era en base a la revisió de literatura científica i a la resta d'objectius en base a entrevistes semiestructurades, no?, a partir d'una metodologia mixta, on combinava elements qualitatius, bàsicament era la gran part de l'entrevista era semioberta i qualitativa, però també elements quantitatius, no?, és el que s'anomena un disseny concurrent basat en l'anidació. Aquestes entrevistes les vaig fer a càrrecs tècnics i electes d'administracions locals, una durada d'uns 60 minuts, 45, i l'anàlisi d'aquestes dades van ser comparacions de mitjanes en el tema de l'anàlisi quantitatiu i en la part més qualitativa una anàlisi sobretot deductiu a partir de la teoria que ja tenia i també van sorgir elements inductius que no contemplava la teoria. Aquestes entrevistes vaig elaborar una mostra amb les variables
que vaig considerar més rellevants, no? Si eren de costa o d'interior, per la variable de temperatura, si eren més o menys turístic, pel tema de si feia més o menys mesures, i també la variable de la població, no? De més o menys habitants. Em va donar aquest quadrant i vaig fer un total de 7 entrevistes en profunditat. Molt breument, resultats esperats, resultats obtinguts. La radiografia general, aquest núvol de paraules, que és interessant perquè es va repetint en la majoria d'entrevistes i va seguint un fil conductor en la majoria de preguntes que se'ls anava fent, no? I aquesta idea general que denoten aquesta temàtica d'estudi, no? El destaca sobretot aquí i la gent, no? D'aquesta administració local, d'estar molt present en el territori, a l'ara i a nosaltres. I sobretot, molt important, el tema de l'aigua, que és fonamental en aquesta zona, i també el tema de la temperatura, perquè era la temàtica d'estudi, no? Pel que fa a la percepció d'aquests riscos i impactes climàtics, l'augment de la temperatura i les onades de calor tenia una importància baixa, diríem. Se situava sempre com dels 5 riscos plantejats en el quart lloc. Sí que era important veure que cobrava més importància per les persones entrevistades en un futur que en l'actualitat. Pel que fa a les mesures, les mesures seleccionades, tant les genèriques com les de solució basada en la natura, destaca en les genèriques que seleccionaven més mesures reactives que preventives, no? La idea aquesta d'actuar ara una miqueta sobre la marxa del que va passant, segons com ens va passant amb els recursos que podem, no? I se seleccionaven més mesures generals que de solució basada en la natura i se seleccionaven més mesures en un futur que no en el present, no? Més mesures de ens agradaria fer això o necessitarem fer una altra cosa. Pel que fa a la idea de la solució basada en la natura, vaig xocar amb un... Clar, jo venia a la universitat i em vaig plantar allà i vaig xocar que no coneixien molt bé el que era aquest concepte ni el que denotava, no? Però sí que la que se'ls explicava el que significava, l'identificaven com una mesura que aplicaven en el municipi, que la trobaven molt interessant i que seria explotable, no? I, de fet, ja en tenien, amb altres intencions que no mitigar l'augment de les temperatures, ja tenien algunes d'aquestes mesures en els municipis d'estudi. Algunes altres mesures que també es vaig fotografiar, per exemple, era en aquesta avinguda de Portbou, no?, on es destacava el fet de portar ombra té un co-benefici que s'identificava per part del personal de l'Ajuntament, no?, que és aquesta idea de tindre més cohesió social i perquè la gent pot sortir més al carrer, no? O fins i tot una variable important que era el patrimoni, la conservació del patrimoni de la fotografia de baix a l'esquerra, que és en els paviments en el municipi de Cadaqués, que tenen es rastell, és un tipus de paviment que permet sobretot la filtració de l'aigua i que no s'acumuli tanta temperatura, no? I involuntàriament tenen aquesta mesura i la intenten protegir per circumstàncies històriques i culturals. També se'ls va preguntar quines mesures considerarien que són les més eficaces, sense dir-los l'impacte que tenien cada mesura, no?, en combatre l'augment de les temperatures, i també combinat amb quines serien les més aplicables. Curiosament, es va donar que la més seleccionada era els paviments permeables, no? El que és categoritzada, està categoritzada amb un nivell d'impacte força baix, però que és millor que res, al cap i a la fi, no? Altres mesures que es van seleccionar, parcs i jardins urbans. Això ens porta a la figura 9, no?, que és com, tant en el present com en el futur, els àmbits d'actuació majoritaris d'aquestes administracions locals són els espais públics, no? Aquesta importància de l'espai públic i d'intervenció en l'espai públic i com cobrarà encara més importància en un futur adaptar a aquest espai que no és privat, no? Que ha de ser per tota la població. Pel que fa a les barreres i les oportunitats identificades, vaig trobar més barreres, quasi el doble de barreres, que d'oportunitats. Entre les oportunitats que hi havia, sobretot destacaven les socials i les culturals, en el que s'argumentava que és la solució basada en la natura, tal com es plantejaven, era difícil que la ciutadania s'oposi a revertitzar
aquests espais públics, no, majoritàriament. També una oportunitat patrimonial, el que havíem comentat, no, de conservació i de pujar el valor d'aquests elements històrics i culturals de les zones, no? I oportunitats organitzatives en què, o institucionals en què, per exemple, els plans especials poden fins i tot afavorir aquesta conservació patrimonial, no? Barreres, bàsicament, barreres organitzatives i cognitives i de formació, sobretot per aquest desconeixement del que és la pròpia mesura, no? També límits físics i ecològics, sobretot marcats per l'orografia, però també això perquè hi havia molt la idea de la manca d'aigua i de la problemàtica de l'aigua, com instal·lar més vegetació, això pot suposar també una problemàtica afegida a l'aigua, no? I també, finalment, doncs, diferents, en menor mesura, aquestes barreres patrimonials o socials i culturals per allò que és desconegut, com pot arribar a ser més complicat d'implementar. Aquestes oportunitats i barreres creuades amb les diferents etapes de les fases d'implementació de polítiques d'adaptació mostra com que aquesta primera fase, la de comprensió, sobretot ens trobem en les barreres cognitives, no? El no entendre de què és ni què pot aportar, fa que ja això ja no prosperi i no tiri endavant. Després trobem en el planejament com bàsicament són les barreres organitzatives i institucionals que travessen l'administració pública local i no local. I finalment, en la fase de gestió també ens trobem moltes barreres organitzatives i institucionals. A mode de conclusió, ja per anar acabant, destacar aquesta idea global, no? De que les administracions locals identifiquen, o almenys les que jo vaig entrevistar, aquesta concepció de que el canvi global, el canvi climàtic, tot i ser un fenomen global, té uns impactes molt localitzats i que afecten a les polítiques d'adaptació al canvi climàtic, no? Un risc d'estudi que, tot i afectar, és poc percebut i que també existeix una confusió entre el que significa mitigació i adaptació, no? En alguns casos em trobaven que es valoraven les solucions basades en la natura com poc importants perquè no reduirien l'escalfament global, quan en cap punt és l'objectiu és reduir l'escalfament global, sinó adaptar aquestes ciutats a que no tinguin un escalfament local, no? També dificultat això per establir una definició de la solució basada en la natura i aquesta contraposició entre la literatura del que mostren barreres i oportunitats amb el que s'ha trobat, que coincideix en tots els estadis i en totes les fases. I també s'ha identificat aquesta barrera en ocasions i oportunitat en altres ocasions, que és l'element patrimonial d'aquests municipis, no? I ja per acabar, destacar que això que és un tema de rigoríssima actualitat, que cada dia s'està finançant més i que és un tipus de solucions molt interessants de continuar estudiant, no? Pel que fa a l'augment de temperatures, s'han mostrat aquests indicadors climàtics extrems de que això anirà més i que ens hem d'adaptar a això, tot i que en el litoral serà una mica inferior que en els aspectes centrals. I finalment, que és un risc climàtic poc percebut i poc preocupant tant aquest present com en el futur, no? Pel que fa a conclusions de les mesures preguntades, no? De mitjana s'han seleccionat més mesures en el futur, no? Aquesta intenció d'adaptar-se que reafirma la idea de que s'és conscient de que existeix una problemàtica i que s'ha d'actuar, no? Aquestes mesures reactives, de que aquesta selecció de mesures que han de ser més de la immediatesa, no? Més que de la planificació. I, sobretot, la consciència, no? Prendre consciència de que aquestes mesures ja existeixen, porten existint molts anys, que potser s'han d'implementar més, però hi són, no? I que només falta reconèixer aquestes mesures com a tal i, sobretot, la importància de l'espai públic perquè aquesta adaptació pugui ser transversal i no deixi ningú enrere. I, finalment, això, s'han detectat moltes més barreres que oportunitats a l'hora d'adaptar-se al canvi climàtic i, vinguent de l'administració, doncs, crec que és una cosa que ens ha de fer pensar a tots els que som a dins i a la ciutadania també que està fora. I si hi ha alguna pregunta...
Et felicito, Ernest, perquè és un treball bueno, rigorós. Jo em sembla que aquests dos màsters que has fet a l'Autònoma i a Girona, aquest de màster a l'Autònoma d'Investigació Social Aplicada i el de Gestió Ambiental, has fet un... Amb aquest treball penso que ho has fet un... No sé com es diu, un llaç, que t'ha quedat fantàstic, sobretot perquè tu us de les dues metodologies, no? I de manera tan rigorosa com ho has analitzat, com ho has fet, et felicitem perquè és molt bo. No? Jo tenia una pregunta abans de donar pas bueno, la gent si vol preguntar. No? Jo volia preguntar-te si, clar, suposo que la teva feina actual, no sé si vas presentar aquest TFM, perquè... O sigui, la meva pregunta és, realment, els teus estudis, aquí es veu perfectament que t'han servit per trobar aquesta feina que tens ara, no? I que realment els teus estudis estan molt en consonància amb, bueno, sí, amb la teva feina. No, una mica pensava, si una cosa, tu que has estat als dos mons a l'acadèmia i al món professional a la que estàs a l'Ajuntament de Girona, veus també aquestes barreres, per exemple, aquestes barreres que tu vas trobar dels municipis, no? Sí. Es veu també això? Bé, realment porto poquet per poder-ho valorar amb força criteri, no? Soc un aprenent en l'administració local ara mateix, però sí que es veu que costa tirar les coses endavant perquè hi ha el que... Jo que vinc de formació de la sociologia, no? Hi havia un autor que parlava de la jaula de hierro, no? Max Weber parlava de la jaula de hierro en el tema de la burocràcia, no? Com blindes l'administració perquè no hi passi res dolent, però com això al final et va en contra de que tot és molt hermètic i costa de canviar i d'iniciar, molt jerarquitzat i costa. No? Però bueno, això també, en certa mesura, veig que també passa a la universitat, que també hi he estat, no? Perquè... és de les institucions més antigues, més que l'administració pública, quasi bé, no? Llavors, en les dues bandes, jo crec que... Però sí que és veritat que l'administració pública hauria de ser la més directa amb el territori, la que hauria de tindre més capacitat d'acció directa, no? I sí que, almenys en les entrevistes que jo vaig fer, quedava palès, sobretot pels càrrecs polítics més que pels tècnics, de que tot anava força a poc, però bé. No, i aquest resultat interessant, no, de l'espai públic, no, com la gran oportunitat per adaptar-se. Volia recomanar dues... hem convidat durant aquest any el Martín Vide i el Meadows, t'ho dic perquè els has anomenat, sí, sí, i surten a la teva bibliografia, perquè et miressis doncs, els vídeos de les seves conferències, perquè potser t'agradaran i estan penjats també a la web de la societat. Molt bé, doncs, bueno, si teniu alguna pregunta, algun comentari... Però, sobretot, felicitar-te, perquè més ho has presentat. Entre vosaltres, Andrea i Ernest, voleu fer-vos alguna pregunta? No sé, també podem, ara que ja ha passat doncs, un any des que vau presentar, canviaríeu alguna cosa de la vostra recerca? De dir, això ho faria diferent perquè aquí potser em vaig, o si tingués més temps, no ho sé, si voleu... Dir-li a l'Andrea que, al principi de tot, m'ha agradat molt perquè m'ha recordat quan feia sociologia, que vaig acabar fa uns anys, perquè han sortit uns quants sociòlegs i filòsofs que vaig estudiar, no? I m'ha agradat molt això, trobar-me amb Bodrillo, que és molt, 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 molt interessant i que ensenya moltíssim, no? I la resta, bé, no canviaria res perquè realment va ser un treball que vaig esforçar molt i tampoc no he tingut el temps, perquè després del treball ja he encadenat una feina amb l'altra per poder fer aquest acte reflexiu, la reflexivitat de, hòstia, què canviaria, no? Vaig treure això i amb això em vaig quedar força content, la veritat. Molt bé. No, afegir només, bueno, com a tutora, que vaig ser del treball de final de màster de l'Ernest, no, que dues coses. Una, el que vam aprendre, no, des del grup de recerca mateix i en el marc d'aquest projecte RISC-ADAP, no, que és un projecte finançat pel Ministeri, els que vam aprendre els investigadors d'aquest equip de l'Ernest, no? I sobretot amb aquests temes metodològics, no? De la seva aportació com a sociòleg, doncs el tema del lligam, no? De l'UB, no? Que va lligar la selecció dels municipis i d'un fet que d'entrada a mi em semblava que era complicat, que és aconseguir les entrevistes, no? Perquè estàvem a més en un moment de pandèmia
I moltes van ser presencials i algunes online, no? Vull dir que aquí també aquestes arts de persuasió, no? De la resta s'han de comentar, no? I també el fet això, no? En aquest cas concret, de lligar-ho amb un projecte d'investigació vigent. Això va ser com un win-win, no? Tant per l'Ernest com per nosaltres. És a dir, ja teníem una dinàmica, ja teníem uns interessos, unes preguntes de recerca sobre les quals l'Ernest s'hi va interessar, no? I em va sortir un bon resultat, en aquest sentit. No, només comentar-ho, perquè el fet de que a vegades, no, els treballs de recerca estan molt aïllats i en aquest cas no va ser així. I això també penso que tot plegat va anar bé, no, Ernest? En general. Sí, i tant, ja ha quedat demostrat. Sí, molt content. Molt bé, i felicitar l'Andrea també, que m'ha agradat molt també sentir-ho. Un tema que encara una mica lluny, però molt interessant i molt ben il·lustrat, amb les imatges. Algú més vol afegir alguna cosa? No? Tornau-vos a animar a que presenteu algun article a la revista, perquè així doncs tindrem més temps i més persones, no, podran. Aquesta presentació es penjarà, vull dir que moltes persones potser doncs que vulguin ara fer un TFG o un treball final de màster, doncs podran veure, no, bueno, què heu fet vosaltres i potser doncs servirà per inspirar, no, si més no. I molt bé, doncs si us sembla ho podem deixar aquí. Agraïu-vos molt la vostra presentació per la claredat expositiva i, bueno, i animeu-vos doncs, a que continueu treballant també com heu fet fins ara. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Moltes gràcies a tothom que ha assistit amb aquesta sessió.